benvinguts a Busca'm al bosc. Us mostro el repunxó, una altra de les herbes relacionades amb el món feèric, amb el món de les fades. Aquesta petita planta herbàcia, com si veieu, surten vàries de la base de l'arbre, fa unes petites flors liles, delicades i vistoses, que són les campanetes, el repunxó, Campanula rapunculus. Aquesta herbeta està relacionada amb les fades. Si anéssiu al Kew Garden de Londres, trobaríeu aquesta mateixa flor, però amb unes dimensions espectacularment grans. Deien a Escòcia que sentir el so d'una d'aquestes campanetes era sentir el so de la teva pròpia mort, fixeu-vos. Al segle passat, aquesta planta la podíem trobar als mercats de Catalunya. Per què? Perquè la seva arrel té un elevat contingut en inulina i anava molt bé per les persones diabètiques. Mireu, estem en un mes, el mes de maig, el mes de les flors, en el que tot el tema relacionat amb el folklore i les fades està en auge, és a dir, els moments més fàcils per poder-les veure o per poder sentir-les al bosc és justament ara, pels finals de maig, el dia 31 de maig, les nits de lluna plena, la nit de Sant Joan i en aquells moments del dia en els que hi ha la transició de la llum a la foscor i de la foscor a la llum, és a dir, al capvespre, quan el sol es pon, i al matí, quan el sol surt, no? És un altre punt més d'aquestes curiositats feèriques que us puc aportar i ensenyar. Ens trobem al proper vídeo. Fins aviat!